Disculpar la senyora presidenta Roser Montbardó perquè havia de fer la benvinguda, però per un imprevist no ha pogut ser. Per tant, faré una mica la presentació i la introducció d'aquesta sessió. I primerament, primer de tot, benvolgudes a totes les persones presents en aquesta reunió, sobretot que ja veniu de diferents territoris de les comarques del Pirineu, tant de l'Alt Urgell, Pallars Sobirà, Jussà, Alta Ribagorça, Vall d'Aran, Cerdanya, Berguedà i altres territoris veïns. Tant les persones que tenen de representants del municipi com tècnics i arquitectes. I bé, ens retrobem en el marc de la transició energètica per avançar en el desenvolupament sostenible de la nostra comarca i del territori pirinenc. Bé, com ja sabeu, la transició energètica és el pas més evident i inevitable a l'hora d'abordar l'emergència climàtica i dins el marc legal i tècnic ens trobem en un canvi de paradigma de transformació cap a una energia verda i renovable. Aquest canvi energètic és un procés progressiu, però el territori pirinenc té molts recursos naturals on, un cop tinguem clar que l'objectiu final és la lluita contra el canvi climàtic, el que aportem aquí són eines necessàries per transformar el model energètic actual cap a un altre que es basi en fonts renovables, que sigui de forma eficient, distribuït, just des del món local i en mans de la ciutadania. Com a entitats públiques i properes a la ciutadania hem d'anar obrint aquest camí perquè les decisions que endeguem puguin anar orientades a complir uns objectius de descentralització i democratització del sector de l'energia, així com d'eficiència i sobirania energètica del ciutadà. Un altre dels objectius d'aquesta sessió és acompanyar-vos i aportar alguna solució per trencar algunes barreres que existeixen per aconseguir que tant els teulats i les instal·lacions de calor municipals es converteixin en generadors d'energia amb un consum compartit per tot el voltant, ja que des de la nostra posició tenim aquest rol tan important que és el ser element tractor, impulsor i generador de confiança perquè aquest canvi succeeixi. Cal molta pedagogia, tot i així us encoratjo a perdre la por a ser innovadors i exemplificar impulsant la compartició i participació d'aquesta energia per tots els habitatges del voltant de l'equipament municipal, així com oferir recolzament en la creació de comunitats energètiques entre els veïns. Per tant, com ja he volgut reforçar en aquesta puntualització d'anar cap a aquesta descentralització i democratització de l'energia, que són conceptes que segur que n'heu sentit parlar molt sovint últimament, però que a dia d'avui encara hi manca una implantació pràctica significativa. I és aquest punt de partida que iniciem en aquesta sessió per començar a implementar, com més aviat millor, aquestes fonts d'energia, d'estalvi i d'eficiència des de les comunitats energètiques, amb les aliances entre els diferents actors, ja siguin les entitats locals, supramunicipals, empreses, ciutadania i comunitats, ja que són els pilars fonamentals d'aquesta transformació i recuperació verda. I és aquest esforç, apropar totes aquestes eines possibles perquè la producció energètica als habitatges sigui participativa, democràtica i compartida. Des del Consell Comarcal de Cerdanya i en col·laboració amb l'Associació de Desenvolupament Rural de Catalunya Central, que en aquest moment està present la Sònia Llanes, l'empresa Quilòmetre Zero Energy, amb el senyor Xavier i el senyor Ferran, la Diputació de Lleida i Girona, amb la senyora Remei i l'Anna Camp, i els ajuntaments de la Baronia de Rialb i de Sant Pere de Torelló, volem oferir als pobles pirinencs les directrius, els coneixements tècnics i administratius, així com models de casos reals a municipis rurals, finalitzant amb una mirada al futur proper i a les ajudes que en aquest sentit i esperem que obrin un nou món de possibilitats dins d'aquesta gestió comunitària energètica en els municipis del Pirineu, que podrien ser l'eina principal per fer realitat l'apoderament de la població en aquest sector energètic. Agrair el vostre interès i assistència a tot aquest múscul tècnic i polític i que gràcies a aquestes tecnologies ens faciliten compartir de forma més propera el que les muntanyes ens separen. I tal com jo he après d'un pastor de l'Alt Urgell, que deia que les muntanyes no caminen però les persones es troben. Així espero que ens puguem anar trobant més sovint i compartint des d'aquests nous camins. I doncs així, tot just començar aleshores amb la primera ponència, que és el senyor Xavier Massa, economista i director d'operacions a Quilòmetre Energy, que ens parlarà sobre les comunitats energètiques en la generació i compartició de l'electricitat. Xavier, si vols començar, tot teu. Moltes gràcies. Hola, bones.
Primer de tot, gràcies, Eli, per la presentació i al Consell Comarcal de la Cerdanya per organitzar aquesta jornada. Nosaltres estem molt contents de poder anar explicant aquests models de comunitat energètica. Hi ha un altre model energètic possible i viable i volem difondre aquesta idea i això intentar enganxar al màxim d'afiliacions o de persones cap a aquesta idea d'un model energètic renovable i distribuït. D'això es tracta, no només de canviar de tecnologia i abandonar els combustibles fòssils, que això ho tenim tots molt coll avall ja, i inclús les grans corporacions, sinó d'acostar el món energètic i plasmar-ho amb la generació al consumidor. I aquesta és una mica la idea d'aquesta coletilla de transició energètica a un model renovable i distribuït. Llavors, estem aquí intentant ajustar el tema. Xavier, perdona, ara no tinc clar si esteu veient la presentació en pantalla completa o si esteu veient l'esborrany. Estem veient el back office. És l'esborrany. La part de l'esborrany. Sí, és l'esborrany. Un segon, que ho arreglem, això. Molt bé. No, cap problema. Disculpeu perquè hem tingut un petit problema amb el tema de comparticions de pantalles i llavors intentarem solucionar-ho a través de la tècnica de l'Agència de Desenvolupament del Catalunya Rural, que gràcies a ells tenim aquesta plataforma que ens ofereix la possibilitat de poder-nos connectar. A veure, tornem-hi, perquè em sembla que... Ara sí que ho veiem bé, Sònia? Sí, aquest últim. Vale, espera, deixeu-m'hi tornar un segon. Perdoneu, Vale. Llavors vaig fent una mica la introducció. La lògica, la idea de la meva presentació és hem dissenyat un model de comunitats energètiques impulsat per ajuntaments a través d'un projecte amb la Diputació de Girona que estem implementant en 3 municipis. N'hi ha 4, nosaltres treballem directament amb 3 d'ells i que és el que us volem explicar i compartir amb vosaltres, per veure que hi ha una possibilitat d'un model de comunitat energètica que ve impulsada des de l'Ajuntament. Llavors, si vols, podem passar ja les slides, Sònia, fins a la primera de text. Molt bé, comunitats energètiques. Llavors, segur que esteu sentint a parlar moltíssim de comunitats energètiques, amunt i avall, que conceptes, que si comunitat d'energies renovables, si ciutadana, si no hi ha entitats jurídiques, si n'hi ha... Se li està donant moltes voltes al tema. Nosaltres ens vam posar a treballar amb això més o menys a finals del 2019 amb l'encàrrec de la Diputació de dir, escolta, podeu muntar alguna cosa que sigui factible i viable i es pugui implementar i posar en marxa aprofitant la lògica de l'autoconsum compartit? I amb això ens hi vam posar i ha sortit aquest model que ara tot seguit us explico. Les nostres comunitats energètiques giren entorn una instal·lació solar fotovoltaica en una coberta municipal, que és aquesta instal·lació d'autoconsum compartit que veieu aquí. Llavors, van associades al desplegament d'una sèrie d'equips de submesura que alhora es capturen dades i informació que la concentra una plataforma de gestió de dades. Aquí us poso 4 pinzellades només de l'estructura general i anirem desgranant al llarg de la presentació cadascun d'aquests punts perquè aneu entenent. Qui participa en aquestes comunitats? Els equipaments de l'Ajuntament, en primera instància, famílies en risc de pobresa energètica, que se'ls ofereix una participació gratuïta, subvencionada, millor dit, i després els veïns i empreses del poble que compleixin un requisit principal, bàsicament. Llavors, si avancem, Sònia, em sap greu. Llavors, comencem. Què és això de l'autoconsum compartit? I aquí ja li afegeix una coletilla de xarxa exterior o xarxa pròxima. Doncs, bàsicament, és una opció que ens ofereix la normativa d'autoconsum que va sortir el 2019, on diu, escolta, mira, tu pots fer una instal·lació solar en una taulada i que una sèrie de consumidors que hi ha al voltant amb aquest límit de 500 metres que veiem aquí s'hi puguin connectar, però no físicament, sinó de manera administrativa. És a dir, que puguem associar, li puguem assignar una part de la producció d'aquesta instal·lació, que una assignació administrativa que se li deduirà de la seva factura cada mes els quilowatts hora que li pertoquin.
Aquesta seria una mica la lògica. Per tant, aquí no hi ha cables, no hi ha connexions físiques entre els diferents consumidors que hi participen, no hi ha infraestructures a desenvolupar, res de res. Només necessitem la instal·lació fotovoltaica. Llavors, com ho fem? Repartim entre tots els participants un percentatge de la instal·lació. Podríem dir, ara veurem com ho articulem, però al final és que la producció de cada hora es reparteix en funció d'aquests percentatges definits per cadascun dels consumidors. Això totalment ja és un model o és una normativa que ja està en marxa i ja s'està aplicant o estem intentant aplicar. Llavors, seguim, si us plau. Aquí simplement us volia mostrar, això de 500 metres és molt, és poc, bueno, és relatiu. Jo el primer dia que ho vaig sentir vaig dir, ostres, en 500 metres no ho farem per res. I després, quan ho apliques a alguns municipis, aquí a l'esquerra veiem el cas del municipi de Rúpia, que és un dels pilots, és un municipi d'uns 300 habitants aproximadament, que té un nucli urbà més o menys concentrat, després sí que hi ha algunes cases més aïllades, i veieu que per un nucli urbà d'aquestes dimensions abarca el 100% del nucli i bastant més i algunes de les cases que es troben a les afores i tot. L'altra foto que veieu és un municipi una miqueta més gran, que és el cas d'Amer, que em sembla que està sobre els 1.000 i escaig habitants, i aquí el que abarquem és una part del poble. Són dues realitats diferents on veiem que el que podem donar és servei diferent. La lògica d'aquest tipus d'instal·lacions i d'aquestes comunitats és començar amb una instal·lació que doni servei a uns veïns determinats i després, a mesura que la cosa vagi funcionant, anar creixent, plantejant altres instal·lacions, veient com tot evoluciona. Llavors, passem diapositiva. Merci. Llavors, una mica, aquí us poso un esquema i ja entro una mica més en detall. La idea és, fem una instal·lació fotovoltaica en una coberta municipal. Per què? Perquè tenim, normalment serà superfície més àmplia, podem posar més quilowatts en aquella taulada i ens sortirà el preu quilowatt-hora més econòmic que si fem 10 instal·lacions. Aquí sí que hi ha una miqueta més de cost per la part de la connexió a la xarxa, això ho hem de tenir en compte, però tot i així encara ens compensa. I compensa per diferents motius, ja n'esmentaré algun. Llavors, el que fem és dibuixar aquest radi de 500 metres, agafar i veure quins són els equipaments municipals i repartir uns percentatges de la instal·lació pels equipaments municipals. I alhora, si els equipaments necessiten 10 quilowatts, el que fem, per exemple, és construir-ne 10 més, és a dir, aprofitar que ja puja un instal·lador, que ja s'ha de fer un projecte, que s'ha d'anar allà, tot això, i en fem 10 més per compartir amb els veïns, per simplificar molt la idea. Llavors, els veïns que es troben dintre d'aquests 500 metres, els anem repartint aquests quilowatts que hi ha en aquesta taulada, o els hi farem la possibilitat de compartir. Això ens podríem quedar aquí, per dir, com a primera etapa, seria un autoconsum compartit, on l'Ajuntament ha fet una instal·lació i l'ha compartit amb els veïns. Nosaltres en aquest projecte volíem anar un passet més enllà i volíem poder dir-li o tenir arguments per dir-li comunitat energètica. Llavors, el que vam plantejar és, escolta, per tenir l'interessant d'una comunitat o el que pot generar beneficis d'una comunitat és que hi hagi una figura que assessori, que aporti coneixement a tots aquests membres i que els ajudi en aquest procés de transició energètica i d'activació com a consumidors. Prendre decisions és molt difícil, entendre l'àmbit energètic, les factures, si estic pagant molt, poc, etc. és molt complicat. Llavors, aquí neix el que us he anotat aquí, la lògica aquesta del gestor de la comunitat. La comunitat energètica, si anem a la definició que tenim d'Europa, al final neix amb la lògica de generar beneficis ambientals i econòmics als seus participants. Llavors, la manera que veiem que es poden generar o es poden augmentar aquests beneficis és a través de la figura del gestor de la comunitat, que el que rep són les dades tant de producció com de consum de tots els participants en una plataforma de gestió de dades, de lliure consulta també pels participants que tinguin més interès, poden veure com estan consumint, quins excedents estan generant, etc. I el gestor de comunitat se suposa que ha d'ajudar els membres a través d'assessorament i de la part de la gestió de la comunitat, ha d'ajudar els seus membres a obtenir uns beneficis més grans i a explicar-los una mica i introduir-los en aquest món energètic. No vull extendre'm massa en aquest punt.
Llavors, tot aquest esquema en els pilots inicials de Girona està muntat en base a equips de submesura perquè no teníem manera de capturar la dada, una dada relativament actualitzada dels comptadors fiscals que ja tenim. Però ara que recentment, fa qüestió d'un mes, han aparegut una nova plataforma dels distribuïdors que ens permet rebre aquestes dades, el cost dels equips de submesura és possible suprimir-lo i estem buscant altres fórmules. Però és un model que veieu que anirà evolucionant i l'important és maximitzar el benefici dels participants. Aquest és l'objectiu, tant econòmic com ambiental. Aquest seria una mica la lògica. Què contem? Doncs contem que la plataforma de gestió de dades ha d'anar agafant pes a mesura que avanci la lògica de la comunitat en podent connectar altres dispositius, bateries, punts de recàrrega de vehicle elèctric i, en última instància, poder gestionar, per exemple, els consums, poder oferir serveis al sistema. O sigui, veiem una perspectiva de futur i de creixement d'aquestes comunitats que realment siguin el pol energètic del municipi, que sigui el municipi el que concentra aquesta lògica i que intentin autogestionar tots els recursos que tenen. De manera que el recurs a la xarxa d'allò que ve de més a dalt, ara, que és l'únic, es converteixi en ocasional, podríem dir, o quan allò que tinc aquí no m'és suficient. Una mica la connexió a la xarxa sempre es manté, però amb aquesta es canvia aquesta mentalitat. Hòstia, i faig el recurs a la xarxa quan és imprescindible, quan no puc autoabastir-me o els meus recursos ja no donen per més. Molt bé, passem diapositiva. Llavors, com funciona el model? Que jo crec que és el més interessant. Doncs bàsicament el que tenim aquí són les plaques i el que fem és una cessió d'aquestes plaques als veïns. Així de simple. És a dir, t'hem dit 10 quilowatts, doncs aquí us poso. El que estem fent és plantejar-li dues opcions als ciutadans, o que optin per 0,5 quilowatts, que són 1,5 plaques, o que optin per 1 quilowatt, que són 3 plaques. Aquestes dues opcions. En funció de què? De si tenen més consum o menys. Llavors, un dels avantatges és jo a casa instal·lar-me aquestes potències no té sentit. Si jo faig venir un instal·lador a casa meva i li dic, posa'm 1,5 plaques, ja ho veieu que és impossible, com a mi me n'hauré de posar 2, però posa'm 2 plaques. Em dirà, ostres, per 2 plaques no et surten els números, no et sortiran mai. Haig de venir, tal qual, etc. Et cobraré 3.000 o 4.000 euros i és que no ho recuperaràs mai. Precisament aquesta opció li dona un accés al ciutadà, que amb això ja en fa prou, i la veritat que són molts que amb això ja en farien prou, de tenir aquelles plaques que necessita a un cost totalment acotat. Llavors, aquí un altre dels beneficis que us comentava. No obstant, no em desvio de la lògica i de la presentació. Tenim la cessió d'aquestes plaques. Aquí existeix dintre del règim administratiu dels ajuntaments hi ha aquesta lògica de cessió d'ús privatiu d'un bé de domini públic, i aquí ja no entro en els detalls, però tot una mica s'estructura en base a això. La placa, en aquest cas, seria aquest bé de domini públic que cedim a un ciutadà privat per seu ús privatiu i això s'articula a través de dos mecanismes. Un, haig de fer un concurs perquè tots els ciutadans lliurement puguin participar i haig de generar un mecanisme que adjudiqui a aquests ciutadans en si el que fa és atorgar-li una llicència per l'ús d'aquestes plaques. I el ciutadà, a canvi, el que fa és pagar una taxa, que és en funció del cost del servei o del gaudi del bé que li estic cedint, li haig de transferir aquest cost i el ciutadà paga en funció d'aquest cost. Aquestes llicències de cessió d'ús estan limitades per la normativa que les regula màxim 4 anys. Nosaltres ho estem estructurant en què la taxa i l'ús, la cessió d'ús, sigui anual, renovable automàticament fins a 4 anys que s'hauria de tornar a fer el concurs, perquè veieu una mica la lògica. No obstant, això li dona molta flexibilitat al ciutadà. Estem parlant de... I els números no els he posat perquè després a cada municipi i segons cada instal·lació i segons cada món pot ser un cas, però perquè us feu un ordre de magnituds, estem parlant d'impost de taxa que van al voltant dels 70-90 euros per un quilowatt, amb uns estalvis potencials d'uns 180 euros, 150, 200, depèn, per cada ciutadà en la seva factura. I això ja depèn de molts supòsits que hi ha aquí darrere. Això no és res assegurat, no hi ha res assegurat. No obstant, sí que apreciem que en terme mig
s'ha de generar un estalvi i que és atractiu pel ciutadà. Per tant, l'atracció existeix. Ja veieu, ostres, jo puc tenir generació fotovoltaica del meu poble per 80 euros? Aquí s'està obrint un altre món. Estem veient clarament que s'està obrint un altre món. I una altra possibilitat de participar, i l'Ajuntament sí que està carregant-se amb quin? Amb què? Amb l'esforç inicial de la inversió en la instal·lació. Li està, entre cometes, i no és ben bé així, però li està finançant una mica al ciutadà aquesta lògica. Ara, el primer any ja estarà un ciutadà i potser l'any 10 aquell ciutadà ha marxat a viure a un altre lloc i això ja no li interessa. Si hagués hagut de pagar per 25 anys no s'hi hagués ficat, però ve un altre ciutadà que ocupa el seu lloc. Això sempre està així. Ciutadans esperem que sempre en tinguem als nostres municipis perquè puguin gaudir d'aquest ús, que és un bé que està cedint a canvi de la taxa a l'Ajuntament. Llavors, com es concreta això? Una mica ja us ho he explicat. L'estalvi es concreta a la factura tant dels equipaments del municipi com a la factura del ciutadà, on es veu que hi ha una sèrie de quilowatts-hora que ha consumit i el seu comptador de consum ha registrat, però que a la seva factura li resten i no li cobren, perquè provenen, o entenem que provenen de la instal·lació fotovoltaica d'autoconsum compartit del municipi. Llavors, per no passar-me de temps, això em sembla que aquesta era l'última diapositiva. Això és una mica... Ah, no, vale, queda una, perdó. Llavors, com ho estructurem aquest projecte? També perquè tinguem una mica d'ordre de magnitud. Ho estem estructurant en 3 fases. Hi ha un estudi inicial en què es fa aquest anàlisi de l'autoconsum compartit, quina seria la millor taulada, com es repartiria entre els diferents equipaments, si fem 30 quilowatts o 25 o 50, totes aquestes decisions més tècniques, i es planteja una mica com és el model també per donar-lo a conèixer. Estem parlant que els pressupostos d'aquests pilots estan entre els 50, he preferit posar 60 a 80.000 euros. Amb instal·lacions d'uns 40 quilowatts és el que hem fet en aquests 3 municipis. Segurament aquest cost es pot ajustar una miqueta més mantenint les potències pel tema d'eliminar els equips de submesura, que és un cost que ens estem estalviant. Després, execució del projecte. Aquí hi ha una part de, allò que vam preveure en l'estudi inicial, ara ho hem de fer. I aquí hi ha una part que és també tècnica, que és direcció o assistència en la direcció d'obra, en la direcció del projecte, etc. El punt de connexió, totes aquestes coses que són un marasme administratiu, però que s'han d'executar. I després hi ha un altre pilar que és més d'implementar tot aquest model legal dintre de l'Ajuntament, que no és gaire complexa, i la nostra experiència és que els secretaris, interventors que ho han anat veient, ho han anat validant. Al final això ve d'aquest món de la secretaria i la intervenció de la Diputació de Girona i ho hem anat validant als diferents ajuntaments. En aquest procés d'implementació, de 6 a 12 mesos, més o menys. Penseu que s'ha de contractar la instal·lació, s'ha de fer el projecte executiu, contractar la instal·lació, s'ha de fer tot, implementar la taxa, el punt de connexió, la connexió de instal·lació, fer el concurs, que tots els veïns participin, bla, bla, bla. I un cop ja estem tots connectats, ja està tot funcionant, comença aquesta fase, que dic aquí indefinida, de gestió de la comunitat. Que aquí això es busca un especialista que pot ser dintre la pròpia administració, un servei que poden oferir Diputació, Consells Comarcals, etc., depèn, o es pot subcontratar una empresa privada que es dediqui a aquests temes i ofereixi aquests beneficis als participants i s'ocupi també de tota la gestió administrativa tècnica de la comunitat. Ara sí, crec que aquesta era l'última. Moltes gràcies i no sé si, Eli, com ho voleu estructurar, si les preguntes ara, si les preguntes més al final, a mi com us vagi millor. Sí, moltes gràcies, Xavier, per aquesta aportació i aquesta presentació que realment és bastant pragmàtica per portar-la a terme. Comentar-vos això, que podeu fer totes les consultes al xat i que a mesura que vagin els tècnics veient aquestes consultes aniran responent en el mateix moment en el mateix xat. Les que quedin les respondrem al final de la jornada, de la sessió. Però aprofiteu ara tot aquest múscul tècnic i després tot el polític que hi haurà perquè demaneu tots els dubtes que tingueu i aprofiteu aquesta sessió. Dit això, passem, gràcies Xavier, passem amb el tècnic, el Ferran Garrigosa, que és enginyer industrial i exgerent del clúster de la biomassa de Catalunya i actualment director del desenvolupament de negoci de quilòmetre zero Energy,
que abordarà el tema de les xarxes de calor o bé les comunitats energètiques tèrmiques. Endavant, Ferran, tot teu. Molt bé, doncs moltes gràcies, Eli, i gràcies per convidar-nos. Sònia, si pots compartir la presentació. A veure com es veu. Perfecte. Veu bé ara? Sí, si pots ver pantalla completa en el menú i llavors la veurem en pantalla completa. Aquí a ver, exacte. Aquí. Aquesta, perfecte. Aquesta. Genial, perfecte. Jo seré molt breu. Jo una mica ens hem coordinat de manera. Jo explicaré més una part molt des d'un enfoc molt tècnic econòmic de les xarxes, del que són les xarxes de calor, per tenir en compte després, és a dir, els models que es podran desenvolupar entorn a aquest tipus de xarxa, des del punt de vista de la comunitat local, que això, doncs, si de cas després ja des de la Diputació ja enfocaran més aquesta part. Jo em centraré molt, insisteixo, en una part molt tècnica econòmica, molt pragmàtica en aquest sentit, perquè entenguem com podem fer viables des del punt de vista tècnic econòmic les xarxes de calor, quins són els punts febles i quins són els punts forts, i a partir d'aquí fer un anàlisi, ja dic, molt més detallat. Si pots passar, Eli. Ai, Sònia, perdona. La primera diapositiva és senzillament perquè tinguem en compte una de les debilitats, entre cometes, d'una xarxa de calor. Aquí veiem un esquema on tenim una central de producció d'energia tèrmica, en aquest cas estaríem parlant d'una biomassa. Tenim el que és la xarxa de distribució que va dels diferents edificis. Després tenim les subestacions d'intercanvi, en el cas que el titular no sigui el mateix, és a dir, moltes vegades ens podem trobar que si el titular és el mateix i segons el tipus i el tamany de la xarxa de calor poder no caldria una subestació d'intercanvi, però normalment és necessària, inclús per un tema d'element de facturació. Insisteixo, si el titular és el mateix, poder no seria, i la xarxa no és molt gran, poder directament es podia escometre, si normalment hi ha una subestació d'intercanvi, que al final fas un intercanvi de calor amb l'anell principal, i em permet el comptatge tèrmic d'aquesta xarxa de calor per poder facturar a cada un dels edificis. I després tinc, òbviament, la instal·lació interior. Això sí, tinguéssim una instal·lació individual, és a dir, una instal·lació en un edifici, només amb un, i tu tens la teva caldera de biomassa en aquell edifici i escomets només aquell edifici, diguéssim, la inversió que estàs fent és purament amb el que és la caldera de biomassa i l'aprofitament tèrmic és pràcticament total, per dir-ho així. En el moment que fem una xarxa de calor hem de pensar que la inversió s'està augmentant, és a dir, una xarxa de calor implica un augment de la inversió i un augment de les pèrdues, és a dir, una xarxa de calor no genera energia, el que fa és perdre-la. Per tant, estem ampliant la inversió i estem augmentant les pèrdues. Per tant, diguéssim, això és un fet que va totalment en contra de la rendibilitat d'una instal·lació i, per tant, és el punt més dèbil, per dir-ho així, d'una xarxa de calor. Però, per una altra banda, el que sí que em permet és, el que dèiem, la part més de compartir aquesta energia i de fer aquesta comunitat, fer xarxa. És a dir, el que sí que em permet és fer arribar aquesta instal·lació sense tenir que fer una instal·lació concreta en cada un dels edificis i, senzillament, amb una subestació d'intercanvi poder fer aquell aprofitament en cada un dels edificis per separat. Per tant, tinguem en compte, el primer missatge és dir, compte, amb una xarxa de calor ja surt en desavantatge respecte a una instal·lació normal de biomassa individual. Per tant, com podem o com ho hem de fer per intentar controlar, si més no, aquest tema. Si pots passar a la següent. Jo aquí us he posat dos exemples. Dos exemples que són l'oposat. I m'explico. Un és el cas més favorable o el més interessant des del punt de vista de viabilitat econòmica i l'altre és el més interessant des del punt de vista de xarxa de comunitats locals d'obrir, de democratitzar l'energia. A l'esquerra us he posat un resum dels últims 5 anys de Diputació de Girona de tots els projectes que han anat fent. Han sigut unes 50 instal·lacions, algunes individuals, altres en xarxa, que han escomès quasi un centenar d'edificis. La inversió total són 8 milions d'euros i la potència uns 10 megawatts aproximadament. I estem parlant, insisteixo, de 50 instal·lacions, de diferents tamanys, algunes més grans, altres més petites, és a dir, aquí hi ha una mica varietat en aquest sentit. El consum de la biomassa han sigut unes 2.500 tones a l'any, consumeixen aquestes instal·lacions, i per tant aquí
hi ha dos ratis que jo crec que, i és el que us he posat, aquesta vessant més tècnica, que ens han d'ajudar a controlar on estem. És a dir, per mesurar aquesta viabilitat i, a més, això també ens pot fer una lectura d'aquella xarxa de calor, per exemple, si és ampliable o no. I m'explico. El rati que ens surt d'euros quilowatt, és a dir, cada quilowatt de potència, quina inversió m'ha suposat, a la mitjana són 820 euros, com podem veure. I les hores de funcionament, és a dir, aquesta caldera funcionant a ple rendiment, està 905 hores l'any. Recordem que l'any té 8.760 hores, per tant, està funcionant quasi ni un 10%. Això és poc, des del punt de vista de funcionament. Per tant, hem de pensar, i aquí us he posat els llindars mínims, perquè una instal·lació de biomassa sigui viable o no sigui viable. Des del punt de vista, parlo estrictament econòmic. És a dir, suposant que vulguem que hi hagi un operador, per exemple, una instal·lació que jo no vulgui invertir, sinó que vulgui licitar i que vingui una empresa de serveis energètics, una empresa de serveis energètics el que mirarà, o perquè li quadrin aquests números per poder gestionar aquella instal·lació, mínim la inversió ha de ser inferior als 500 euros quilowatt, aproximadament, i la instal·lació hauria de cobrir unes necessitats energètiques de més de 1.200 hores any. Amb aquests números es pot arribar a tenir una rendibilitat mínima perquè una empresa de serveis energètics li pugui interessar o perquè sigui interessable des del punt de vista econòmic. Us he posat a la dreta el cas més favorable, una instal·lació industrial. És una instal·lació individual amb un consum immens. Una instal·lació, un edifici, en aquest cas és una planta que n'haureu sentit parlar molt, que és la de l'Iven, fan crispetes per mig món, i estan a Berga, i la inversió total van ser 800.000 euros, fixeu-vos, un zero menys que en el cas de la Diputació de Girona. La potència total han sigut 3,5 megawatts, però en canvi, fixeu-vos, la biomassa és quasi el doble. És a dir, amb menys potència, amb molta menys potència, està consumint més biomassa. Quin és el truco? Doncs el que us deia, les hores de funcionament. Aquesta instal·lació està funcionant 5.000 hores a l'any. És a dir, no para, està al 60 o al 70% de les hores de l'any funcionant. Per tant, hem de ser conscients que una caldera biomassa el que hem de fer és donar-li molt d'ús, que no pari. Quanta més estona estigui funcionant, millor. Un procés industrial té la gran avantatge que és pla, és a dir, és pla. Normalment és constant el consum al llarg de l'any. En el cas, per exemple, d'una xarxa de biomassa per a un municipi en consum domèstic, acostuma a ser, o terciari, acostuma a ser aigua calenta o calefacció, i això és molt estacional. Per tant, això va en contra, òbviament, d'aquestes hores de funcionament. Per tant, serà complicat arribar a aquestes 5.000 hores amb una instal·lació que està enfocada a terciari o a domèstic. Això hem de suposar-ho. Però jo us he posat una mica perquè veieu quin és el cas extrem favorable. El rati a més d'inversió, clar, una caldera gran, només per un edifici sense xarxa de distribució, són 278 euros en aquest cas, el quilowatt. Per tant, són els dos extrems i que hem de trobar aquest punt d'equilibri. Per tant, jo aquí ara us havia posat un link en el llistat de la Diputació de Girona per anar a veure, però no crec que funcioni perquè està linkat, no li doni sònia perquè està linkat al meu ordinador, llavors tinc l'Excel, el tinc jo, no passa res. Però aquí el que veia és que de les 50 instal·lacions jo havia calculat els ratis, tant el d'euros quilowatt i el d'hores any de funcionament. I ens trobem coses molt interessants. En algunes hi ha xarxes de calors que tenen 3-4 edificis on realment la inversió euros quilowatt per ser una xarxa de calor és baixa. Llavors, aquí pot haver-hi moltes casuístiques. O que ja hi hagués una part del circuit fet, de la distribució, o que la caldera de biomassa ja existia i senzillament la inversió ha sigut una ampliació d'una xarxa. Pot haver-hi moltes casuístiques. Però sigui com sigui, sí que el que ens hem trobat, sobretot i jo fent l'anàlisi, que hi havia instal·lacions que estaven treballant 600 hores, 700 hores. Què vol dir això? Doncs segurament podem una escola que a l'agost està tancat, caps de setmana està tancat, el Nadal està tancat, etc. Pot ser que en les escoles tingui consums molt baixos. Això és dolent? No és dolent. Això vol dir que aquella caldera necessita marxa i aquella caldera és interessant donar-li més hores de funcionament. Es pot ampliar. Per tant, allò ens dona, és una informació que ens dona que al final no és viable, sinó dir, compte perquè aquí aquesta caldera pot donar més de si. I podem, doncs, a través d'una xarxa que se'n puguin aprofitar més ciutadans o més persones. Si passa, Sònia, la següent. Jo, per exemple, us he posat el cas de Fontanals de la Cerdanya, que és un dels municipis que hi ha
que entren dins d'aquestes instal·lacions que ha fet la Diputació. Són 3 edificis, la inversió són 800.000 euros, perdó, la inversió no sé si està ben posada, 800.000 euros no, crec que no. No sé si ho he posat bé això, jo crec que no, aquí no ho arrossego bé. Bueno, la potència sí que està bé, això no està bé, Aquí m'he colat amb l'altre, ara ho estava veient, dic no. La potència sí, són 50 quilowatts i són 15 tones de biomassa. El ràtio sí que està ben calculat, són 1.600 euros i en canvi el ràtio hores-any són 1.000 hores. Llavors, 1.600 euros és un cost alt, molt alt, tenint en compte que hauria d'estar entorn de 500. Això què vol dir? Pot haver-hi casuístiques, que realment la xarxa de biomassa sigui molt llarga, que com que la caldera és petita, a vegades fer una mica d'obra civil, això fa que de seguida et desvirtuï una mica aquest valor. Per tant, són coses que en aquest sentit ens han de fer pensar i analitzar cas a cas per veure, escolta'm, quina és la casuística en aquest cas? 1.000 hores de funcionament és poc, per tant, això vol dir que aquesta caldera segurament pot treballar més hores. I, per tant, podem compartir i afegir gent i ciutadania, o qui sigui, o consumidors, que puguin aprofitar-se'n. Per tant, una mica, insisteixo, és important aquests ràtios fer-los i utilitzar-los perquè ens pot donar molta informació per poder intentar acostar-nos més a aquest punt d'equilibri que pot ser una instal·lació de biomassa en xarxa, que ja de per si surt en desavantatge, insisteixo, per la inversió que suposa la infraestructura de distribució. Per tant, no perdem el focus en aquest sentit, és molt interessant i a partir d'aquí el que s'ha de trobar són aquests models que ens permetin realment treure retorn d'aquestes inversions. És a dir, el fet que jo no tingui una caldera a casa meva també a mi em simplifica una inversió inicial i, per tant, només hauré d'escometre els drets de poder-me connectar a una xarxa de calor. Per tant, des del punt de vista de l'usuari que se n'ha d'aprofitar, la inversió és menor que si t'haguessis de posar la caldera a casa teva. Per tant, és una mica, i fent l'analogia amb el que ha explicat el Xavi, no té res a veure tu tenir-te com a domèstic a gastar 4.000 euros en una instal·lació d'autoconsum amb 3 plaques a casa teva, que igual, a més, t'hipotecaran la terrassa, el terrat o el que sigui, i, en canvi, pagar 70 o 80 euros d'una taxa que et permeti tenir un estalvi i que, a més, renovable anualment i que si pel que sigui te'n canses et pots fer enrere, doncs és molt interessant. Per tant, crec que el model de xarxa de calor és, en aquest sentit, com en l'altre, és realment potencialment molt interessant per a l'usuari. Per tant, insisteixo, crec que s'ha de mirar també des del prisma d'un servei a la ciutadania i, per tant, és molt interessant des d'aquest punt de vista. Per tant, insisteixo sobretot en els ratis en què tinguem hores de funcionament inferiors a 1.000, sobretot 1.000 hores, pensem, tinc potència disponible, puc ampliar, puc fer que més gent s'aprofiti i, per tant, això és un tema que em puc treure, diguéssim, molt de retorn. I jo, fins aquí, la meva explicació una mica, ja dic, molt en el pla tècnic-econòmic d'aquestes instal·lacions i que això s'enllaça una mica amb els models que permetin aquesta participació de la ciutadania aprofitant aquestes xarxes. Moltes gràcies, Ferran, per aquesta explicació tan acurada de tècnica de xarxes de calor. Donem pas a la senyora Remei Alric, enginyera del Departament de Medi Ambient, especialitzada en eficiència energètica d'edificis i biomassa, que tractarà també sobre el model de xarxa de calor de Girona. Endavant, Remei, tot teu. Gràcies. Una cosa també. Ara he vist que l'Anna Cama ha respost a l'Anna que hi havia una pregunta. De totes maneres, això, que sapigueu els ponents que si us fan preguntes en el xat, que si ho poguéssiu respondre en el moment. Gràcies. Teu, Remei, perdona, disculpa. Gràcies. Sònia, no sé si has rebut la presentació, me la pots també passar? Sí, ara mateix. Gràcies. Però, mentrestant, aprofito, és una mica seguir el fil que ha plantejat en Ferran. Llavors, sí que m'agradaria puntualitzar que Fontanals sense IVA eren 82.000 euros, no 800.000, perquè si no, no aniríem bé amb les instal·lacions. Llavors, el que sí que voldria dir amb el tema
la comparativa de les xarxes de calor municipal respecte a una caldera industrial és que si ens unim, el que sí que reduïm és operació, manteniment, gestió, vull dir que és una cosa que sí que hem de tenir en compte com a cosa positiva quan plantegem comunitats energètiques tèrmiques, és a dir, que anàlogament a la comunitat energètica elèctrica, el plantejament és el mateix, és a dir, busquem reduir costos, busquem, a part de substituir el fòssil que no és local, ho estem traspassant a biomassa o fins i tot també es podria plantejar una comunitat energètica tèrmica amb biogàs que sigui local, i això és un model important, o sigui, el vector ambiental, el vector d'economia local i de casa, vull dir que l'Estella ve de prop, i també tenir en compte que units també plantegem punts per ser més eficients i una instal·lació centralitzada també permet més eficiència que moltes calderetes petites que poden no tenir ni manteniment i per tant el no manteniment ja reflecteix en general baixos rendiments tèrmics i per tant d'alguna manera també té avantatges la centralització. I també té un punt que és una mica el que enfocava en Ferran, és a dir, de moment, per començar i per exemplificar, hem començat a posar calderes a municipis i el nostre següent intent seria una mica la crida de dir els que no n'hem posat, posem-ne i els que en tenim, revisem si aquestes xarxes són ampliables precisament perquè es van posar com a punt d'exemple i ara ens podem adonar perfectament que estan pensades per un edifici concret, però que es pot trobar una sinergia a nivell horari i, per tant, el que consumeix l'escola al matí, potser a la tarda, un grup de veïns pot consumir aquesta energia tèrmica a la tarda amb la mateixa potència tèrmica sense haver d'ampliar. Una mica aquesta és la idea de la comunitat energètica tèrmica. Reduir costos d'operació, manteniment, centralitzar, ser més eficients i a la vegada fer comunitat i reduir energia entre tots fent-la local i sostenible. Llavors, quins escenaris i models d'actuació a nivell de municipi, a nivell d'això que és el punt de secretaria, d'intervenció, de redacció de contractes, què podem fer? A veure, la idea inicial que podem plantejar és el que ja hem estat fent fins ara, que són els contractes típics que podem anar fent d'obres, serveis i subministrament si el que ens dediquem és a fer xarxes públiques, ja sigui instal·lant un sol edifici, una caldera, ja sigui plantejant xarxes de calor amb equipaments municipals o ja sigui aquest punt que creiem que és important i a la crida dels municipis que ja teniu xarxes de calor, de dir ampliar-les ja quasi gairebé amb la mateixa potència o bé si ampliant sala de calderes o sitja per posar-ne per ampliar xarxa, dir, connectar diferents edificis municipals ja una xarxa de calor existent. Això seria el més fàcil i ho podem gestionar via contractes tipificats, diguem-ne, estàndards de la llei de contractes, o bé ja plantejar-nos què podem fer via una comunitat energètica tèrmica. I aquí segur que amb el debat o amb els altres ponents que venen potser podem trobar més models, però un dels que ens plantegem és la concessió de manial o bé plantejar que el municipi ja entri a formar part d'una activitat econòmica i d'una activitat empresarial. Sònia, em passes la diapositiva, sisplau, la següent? Aniré ràpid. A nivell de models, el primer, el de concessió de manial, seria que o bé el municipi té un terreny o ja té una xarxa existent i que la cedeix d'alguna manera. És una mica anàleg a la comunitat energètica elèctrica, no d'un ús privatiu d'1 a 4 anys d'una placa, sinó una cessió de manial com si es deixés a cessió un bar d'una piscina, d'aquest estil, de dir, amb el sentit estricte d'una concessió de manial. Doncs es deixa terreny o bé la instal·lació existent, que és un bé de domini públic, i es fa un concurs de concessió en què llavors algú vingui i es responsabilitzi de l'obra, de la instal·lació, del manteniment, ja sigui una cooperativa o una empresa,
Això llavors és plantejable veure com es constitueix, però el fet és que el concessionari opera i comercialitza l'energia tèrmica. I llavors, en aquest cas, l'Ajuntament pot rebre una prima, ja sigui amb energia tèrmica gratuïta pels edificis municipals, és a dir, pot tenir una prima o cobrar una taxa econòmica o bé amb espècies. I aquest gestor, aquest concessionari, que seria el gestor energètic, doncs és també qui ha de donar suport al conjunt de veïns o sector terciari que s'impliqui en aquesta comunitat. I d'aquesta manera l'Ajuntament simplifica una mica la gestió i queda al marge de la relació entre l'entitat d'energia i els consumidors, perquè sobretot considerem que en municipis petits potser una gran implicació a vegades no és possible. Sònia, em passes a la següent de diapositiva? Merci. Llavors, l'altre model que plantegem és potser una mica el que ens explicaran a continuació, l'ERMEN, de comunitat energètica ja amb una entitat jurídica en participació pública i privada i en què llavors s'ha d'obrir un expedient d'activitat econòmica i que inclou tot un seguit de passos i entre els quals també és acreditar que el municipi compleix l'estabilitat pressupostària, la sostenibilitat financera per poder-ho tramitar. Cal fer una anàlisi de mercat sobre l'oferta i demanda existent i veure els efectes sobre la competència entre empreses. Vull dir que ja ens posem en un model com que l'Ajuntament lidera aquest vincle jurídic de comunitat energètica i d'acord amb les normatives del sector públic s'ha d'adaptar a aquesta activitat econòmica. Per tant, en aquest cas, el desenvolupament de la propietat d'instal·lacions i la producció d'energia i també el subministrament, distribució, participació de serveis, tot això l'opera l'empresa pública, diguem-ne, o la cooperativa pública o la cooperativa en què hi participa l'Ajuntament, però en aquest cas aquest municipi queda totalment implicat en la relació entre l'entitat i els consumidors. Seria una mica les dues opcions que veiem plantejades de comunitat, tot i que n'hi ha d'altres. Creiem que les més simples serien una mica aquestes. Ho podem debatre, si hi ha alguna cosa en podem parlar per aquí pel xat. Així que endavant i seguim. Gràcies, Eli. Moltes gràcies, Remei, per tota aquesta explicació que segurament necessitarem com més informació, no més detallada, i molts ajuntaments espero que puguin agafar aquesta part tècnica i que puguin consultar la Remei sempre que necessitin. Donem pas en aquests moments als casos reals de les xarxes de calor i les comunitats tèrmiques des de l'impuls dels ajuntaments, en aquest cas el senyor alcalde de Baronia de Rialb, que és director d'Institut de Mollerussa i president de l'ADF Mitsegre, el senyor Antoni Reig i Torner. Moltes gràcies, Antoni, i endavant, tot teu. Vale, d'acord. Bon dia a tothom. Aviam, jo us explicaré el nostre cas pràctic i parlo sempre de cas pràctic perquè nosaltres vam voler provar això i si cas passa la presentació. Aviam, per què fem això? Nosaltres triem un nucli petit, o sigui, perquè, clar, tot això s'ha de pagar i vam triar un nucli petit, un nucli que hi ha 8 connexions, de les quals de les 8 connexions hi ha 4 cases que funcionen. I per què vam fer això? Perquè les cases utilitzàvem, en aquest cas, utilitzàvem un gasoil i vam dir, bueno, doncs tanquem les calderes de gasoil, fiquem una caldera al poble de biomassa i que doni servei a tot el poble. No hem estudiat la part econòmica, només, és a dir, jo crec que hi ha tot el tema ambiental, que això abans, el meu company, quan ha parlat del tema estrictament econòmic, jo crec que hi hem d'assumir també els costos ambientals que té la no gestió dels nostres boscos. Catalunya té 2 milions i pico d'hectàrees de bosc que es poden cremar en 2 o 3 estius i, per tant, quin costa això? És impressionant, no? I, per tant, hem d'evitar això. La segona és que les instal·lacions que teníem de gasoil, ja sabeu, instal·lacions moltes vegades dins de les cases, si aquesta instal·lació
per exemple, té una mala combustió i produeix monòxid de carboni, un dels veïns va tenir problemes i si no van haver-hi víctimes se'n va faltar poc. Jo vaig dir, home, si tenim gasoil podem tenir aquests problemes. Si tenim gas i tenim calderes de gas dins els edificis, poden explotar. Anem a fer un sistema que d'alguna manera eviti tot això. Pots passar a la següent? Anem a apostar per l'estella. Per què? Perquè tenim boscos que han patit incendi i l'objectiu és el foment de la gestió forestal. Gestió forestal, diguem-ne, feta tècnicament amb uns criteris tècnics que jo crec que avui dia el Centre de la Propietat Forestal està jugant un paper importantíssim. Passa amb la diapositiva. Però nosaltres, en un poble de 8 connexions i 4 vivendes que estan en ús i que treballen, hem muntat una caldera de 80 quilowatts. I com ho hem fet, això? Com que es tracta d'un nucli, és un nucli, ja veureu a la foto, hem agafat un contenidor de vaixell i en aquest contenidor de vaixell hem ficat, tal com es veu aquí, hem ficat la sitja i la caldera i un dipòsit d'inèrcia. I a partir d'aquí hem obert una rasa pel carrer, hem ficat les tuberies de distribució, hem ficat una estació de transmissió d'energia que porta un comptador i a partir d'aquí cada veí s'ha fet la instal·lació. Llavors, l'Ajuntament, com que la caldera, el terreny de la caldera al carrer és públic, què hem fet? El cost de la xarxa l'ha pagat l'Ajuntament i el cost de les instal·lacions de les estacions també ho ha pagat l'Ajuntament. I els veïns només han pagat la instal·lació interna de la casa, des de l'estació fins a connectar-se amb la calefacció que ja tenien en aquells moments. De cost mitjà, als veïns els ha sortit, no sé, entre 6 i 800 euros per casa. I a partir d'aquí com ho fem? Doncs mira, l'Ajuntament, quan ha acabat la caldera, o sigui, quan ha pagat la xarxa, ha muntat el container d'aquest de vaixell amb la caldera, l'Ajuntament ha acabat la feina. A partir d'aquí passa la gestió dels veïns i els veïns s'organitzen per aportar la biomassa, que pot ser pròpia o la poden comprar. De moment, fins ara l'hem comprat a Solsona, no és a prop, però tenim un veí que ha comprat una màquina de triturar i probablement a partir de l'any que ve ens ho fem nosaltres i per tant el cost sigui zero. I llavors, com repercutim els costos? Doncs com que tenim la suma dels comptadors, sumem el cost del que ens ha costat la biomassa, que tenim una factura perquè els camions descarreguen, i ho repartim proporcionalment al que ha gastat cada veí i cada veí paga i en funció d'això ja està, els costos que ens estan sortint són molt baixos. Passa a la següent diapositiva. Una de les coses importants d'aquest tipus d'això, aquí és un exemple de la pantalla de la caldera. El sistema està molt automatitzat i això és molt còmode. I a més està passat, o sigui, la mateixa empresa que ens ha fet la instal·lació ens fa per telecontrol tot el control. O sigui, els veïns pràcticament no intervenim. Hola, bones, Arnau, què va? Dir-vos que... Hola. Per tant, els rendiments són d'un 95% en amunt i la veritat és que està tot automatitzat. I l'altre avantatge és que, clar, com que això ho porten per telecontrol, en aquest cas ho porta l'empresa perquè des de Lleida, doncs què passa? Que si hi ha algun problema tu ja no te n'enteres. Nosaltres l'únic que fem és treure les cendres. Penseu que les cendres, ara hi ha 4 connexions, hi ha 4 cases connectades i amb 4 cases connectades traiem les cendres 2 cops a l'any. Vull dir, és ridícul. És l'únic que hem fet amb 2 anys de funcionament. Passa a la següent pantalla. Això és una foto perquè veieu que les combustions estan molt tecnificades i que la regulació d'oxigen i monòxid, tot això, està tot controlat com si fos un motor dièsel o un motor de benzina. Passa la imatge. Això són els tubos de conduccions, o sigui, la instal·lació avui dia és molt fàcil perquè només has de fer una rasa. Us aconsello, passa una altra diapositiva. És igual, passa una altra diapositiva, passa.
perquè us veieu la idea, el poble, aquesta caldera està posada en una punta i llavors veieu que el poble està molt recollit i, per tant, les despeses de xarxa no van ser massa importants. I, per tant, ha sigut molt fàcil fer aquesta instal·lació. Passa a la següent imatge. Aquí ja veieu l'exemple del contenidor amb aquestes alces, que això seria la part. Això està preparat perquè pugui descarregar un camió i està preparat perquè es pugui descarregar amb una pala de tractor la biomassa amb aquest dipòsit. Passa a la imatge. Això són les rases de la distribució al poble. Aquesta és una de les cases, potser la més gran. Penseu que són cases de pedra, que la més petita té 100 metres quadrats per planta. Penseu que cada casa d'aquestes té 300 metres quadrats, almenys, de superfícies, no? Per tant, la potència és important. Jo el que us aconsellaria de l'experiència, els tubos, enterreu-los com a mínim a més de 40 centímetres de fondària, una mica per evitar pèrdues, tot i que les pèrdues són molt petites. En condicions ideals parlen d'un grau per quilòmetre, en realitat són més. Passa a la següent imatge. Veieu, aquí teniu una arqueta on aquí es deriva cap a les cases. Passa la tuberia principal i llavors a banda i banda es deriva a les diferents cases que tenim. Potser aquest model d'arqueta no és el... O sigui, això jo crec que s'ha de tecnificar més. Jo crec que si hi ha pèrdues, potser per aquí es perden. Ara, el que us puc dir és que a nivell de les tuberies aquestes, avui dia estan supercalculades i això que us faci el projecte ja us ho dissenyarà bé i el nivell de pèrdues és mínim. Jo només us he de dir, alguna cosa sí que es nota, perquè jo ho he comprovat, quan neve, per allà al lloc on passa el tubo, la neu normalment no qualla. Vull dir, normalment, en cas de nevades, en tenir pèrdues molt petites t'estalvies de treure la neu perquè tens el passadís. Però no són massa importants. Pèrdues n'hi ha, però no són massa importants. Jo crec que el tema de les arquetes, tal com veieu aquí, és un tema tècnic que s'ha de resoldre i això amb el temps anirà millorant. Passa a la diapositiva. Aquí veieu les rases, les tuberies, i teniu diferents imatges de com queda quan una vegada estigui acabat. Passa a la diapositiva. Un altre exemple de terrassa, passa més diapositiva. Això seria la instal·lació tal qual la veieu. I una altra de les característiques és que no fa fum. Vull dir, jo em quedo sorprès perquè, clar, la caldera s'engega i es para sola, nosaltres no ens n'enterem, senzillament les cases, vull dir, per exemple, en el meu cas, jo tinc la calefacció, la tinc programada pel mòbil i jo, abans d'arribar a casa, mitja hora abans, el que faig és seleccionar la temperatura que vull, allà on tinc els termostats, i quan arribo a casa, més o menys, ja comença a estar la cosa caldejada, però no m'he de preocupar de res més. Passa d'això. Això és un exemple, aviam, aquí, com que vam fer la inversió des de l'Ajuntament, vam haver d'estalviar diners amb els comptadors, amb aquestes, diguem-ne, estacions, diguem-ne, comptadors. Cada casa en té un i el que sí és veritat és que compten molt bé, o sigui, afinen molt, diguem-ne, les calories. I llavors, per exemple, a nivell de poble, ens han fet un Excel que anem apuntant les lectures de tant en quant i a partir d'ahí ja ens calcula els costos i entre els veïns ja ens aclarim i passem comptes i ja està. I això ho podem fer cada vegada que fem una descàrrega o ho fem quan s'acaba l'any. Passa imatge. Això és un exemple de com és la caldera de l'interior, el seu dipòsit d'inèrcia, que és gran, crec que és de 1.000 litres, i això també et garanteix que sempre tinguis reserva de calor. I després també, al ser una caldera que funciona per tot el poble, si tinguéssim calderes individuals, probablement sobredimensionaríem i, jo què sé, si suméssim les calderes de tothom no serien de 80, potser ens anaríem a 100 i pico. El fet que tinguem una caldera per diverses famílies, això
fa que no totes demandem potència al mateix temps o qualsevol cosa, la potència global pot ser molt més baixa. Com comentava el company d'abans, el que interessa és que això funcioni a potència màxima i nosaltres, les hores, tot això, ho podríem, el panell de control ho podríem deduir, les hores que ha funcionat, però, diguem-ne, les hores que ha funcionat, però ha funcionat més o menys, nosaltres engeguem aquesta caldera al setembre i la parem quan s'acaba el maig, perquè a vegades al juny, alguns dies. I totes les cases tenen servei de calefacció i aigua calenta. Passa imatge. Llavors, l'únic cost que tenim en aquests moments, que això ho ha impactat a l'empresa, aquesta instal·lació té una garantia de 5 anys, i l'únic cost que paguem és una tassa de manteniment a l'any. I en aquests moments paguem, els veïns que estem connectats, paguem 200 euros any de manteniment. I llavors l'empresa s'encarrega de tot, de manteniment, d'averies, és a dir, que l'únic cost que tenim com a casa és, diguem-ne, el que val la biomassa i aquests 200 euros de manteniment que paguem cada casa, que és la neteja de quan s'acaba la campanya, revisió una mica de tots els components, i la veritat és que, passa a la següent imatge, això és un altre exemple de la instal·lació interior, passa, imatge, això és el panell de control de la caldera, passa. Això són els dos dipòsits de cendra, que les cendres van separades, unes són blanques i les altres són negres, i això ho desconec. Sembla ser que les blanques són més... O sigui, es podrien utilitzar a l'hort i les negres potser porten elements pesants que millor que les tirem en un contenidor. Però penseu, la resta de cendres blanques les tirem en un tros, en un hort. Passa. Això és l'estació de les... Això són les bombes de control. Passa a la següent. Això és una vista del silo. El silo l'hem dimensionat i cap exactament el que porta un camió, 3 eixos, que són en metres cúbics, no ho sé, crec que són 25, però entre 5 i 6 tones. Passa la imatge i ja s'acabaria. La veritat és que els costos que fent amb aquest model, evidentment els costos ens han baixat però moltíssim, perquè són cases grans, són cases velles, totes de pedra, i climatitzar-les ja us podeu imaginar amb gasoil el que val. Penseu que hi ha famílies d'aquestes, les que hi viuen més temps, se n'anaven a 3, 4 i 5.000 euros de gasoil i en aquests moments estan per sota els 1.000 euros. Sempre dient, tal com fem el plantejament, que jo considero que s'ha de fer així. És a dir, com a entitat pública, jo com a Ajuntament puc destinar el que m'ha costat aquesta caldera a asfaltar 2 quilòmetres de camins, o puc destinar a fer aquesta red pública. La xarxa, la caldera és pública, és de l'Ajuntament, i d'alguna manera és la carretera, i els veïns hi posen la biomassa i l'energia i s'espavilen ells. I la veritat és que, al contrari, estan contentíssims. No hem tingut cap averia, se'ns ha parat algun dia perquè es va acabar el combustible, però en 2 anys que portem no hi ha hagut cap més incidència, cosa que jo mai m'hauria imaginat, i sí que traiem les cendres per Nadal. Per Nadal, i quan s'acaba la campanya, traiem les cendres. Però la veritat és que vull dir, per mi el funcionament és excel·lent. I com us dic, com a Ajuntament, l'objectiu, jo, si fos el govern, la veritat, l'objectiu seria que tots els, com a Finlàndia, que tots els nuclis petits i grans de Catalunya s'haurien d'anar per aquesta via, financiar això i anar, perquè tenim un altre problema que és més greu encara, que és els incendis forestals. I només podem aturar els incendis forestals si som capaços de fer gestió. Gestió vol dir tallar els boscos i tenir els boscos nets, ordenats i mantinguts perquè no se'ns cremin i perquè produeixin fusta de qualitat i perquè els boscos fan moltes altres funcions
que només podem, diguem-ne, fer-ho amb això. I, per tant, l'objectiu de la biomassa és fomentar el consum i, per tant, donar valor afegit al producte forestal, que avui dia només, si pensem que traiem fusta, amb això no n'hi ha prou per fer gestió i per això els boscos estan abandonats i estan exposats a que algun estiu patim molt. Bé, no sé si m'he passat de temps. Moltes gràcies. No, estàs bé, anem bé. Més o menys anem bé de temps, poder 3 minutets i això, però no passa res perquè està molt bé que es pugui donar aquest impuls, aquesta innovació des de municipis aquí rurals que ja existeixen i que ja funcionen i tota aquesta practicitat. Moltes gràcies, senyor Antoni Reig, per la seva aportació i si vol respondre alguna pregunta que hi ha al xat, que em sembla que hi ha alguna que, si no pot, doncs la farem al final de la jornada. Donem pas al senyor Armand Llobet Martí, que és el regidor de Transició Energètica a l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló. També és enginyer, fundador d'Ecotècnia, dedicada a les energies renovables des del 81, que feien fabricació d'aerogeneradors, instal·lacions de parcs eòlics i fotovoltaics, i que entre els anys 91 i 96 van impulsar les renovables a l'Alt Urgell i al Pallars, en els dos Pallars, junt amb els consells comarcals. I des dels quals es van crear dues cooperatives d'usuaris. Després va passar a Enertica, empresa de serveis energètics i orbobiòtica, empresa del sector Smart Cities i que d'ençà de 2014 ha impulsat un projecte d'emprenedoria des del Mas Vinyoles de Sant Pere de Torelló. Bon dia, moltes gràcies. Armand Llobet, tot teu. Bon dia, gràcies. Us he enviat la presentació una mica tard, quan ja havíem començat. No sé si l'heu rebuda i... Sí, em sembla que sí que l'ha rebut. Perfecte. Molt bé, doncs escolta, a més està bé poder explicar això també després de les interessantíssimes intervencions que hi ha hagut, en concret amb aquest tema, i segurament necessitaríem temps per debatre sobre molts aspectes, des dels més concrets als més generals. I potser jo la presentació, en part, hem fet molta presentació de baix a dalt, una mica. Aquesta també té una part de dalt a baix. Com s'ha dit, jo em vaig incorporar a l'Ajuntament fa 2 anys i em van demanar si em podia cuidar de la tèrmica de Sant Pere i vaig dir sí, però amb una condició, que aquesta sigui la base per muntar un pla de transició energètica en el municipi. I us intento, per tant, posar en context d'aquest pla aquesta experiència que tenim a Sant Pere des de pràcticament fa més de 30 anys. Si em podeu passar. Sí. I, per tant, la nostra visió a Sant Pere del que hauria de ser la transició energètica és que si el 2050 Europa l'ha d'haver completat, doncs en municipis petits com Sant Pere, que té 2.500 habitants, l'haurien d'haver completat molts anys abans. I, per tant, hem dit, per què no amb 3, potser 4 mandats, perquè les coses de l'administració sempre van més lentes que el que un pugui imaginar, doncs anem a intentar completar, si no el 100%, prop del 90% de la transició energètica amb consums tèrmics, elèctrics i també de mobilitat. Passem la diapositiva, això mateix. Com ho hem de fer? Doncs amb iniciativa municipal d'entrada, però implicant a tots els segments del municipi, perquè la participació ciutadana és imprescindible. I tot això ho hem de fer amb el mínim de recursos públics, en general, però tenint en compte com estan normalment les arques municipals i les butxaques de la ciutadania, doncs hem de fer els projectes viables pràcticament sense recursos ni municipals ni dels particulars ni de les empreses. Per tant, sí que necessitem una part de recursos públics, però la resta ha de venir d'inversió del sector financer o de les empreses que són capaces de finançar obres. Passem. No m'hi extenc, perquè si no aquí ens en aniríem. I dintre d'aquest pla hem plantejat una sèrie de projectes per reduir de l'ordre del 50% les emissions que teníem el 2019, reduir-les d'aquí al 2026-27.
I al mateix temps, en base a aquest exercici i aquest inici d'experiència que tenim a Sant Pere, hem plantejat un projecte a escala comarcal que estem intentant moure, en aquest cas també amb el Consell Comarcal. M'agrada posar la fotografia aquesta que veieu com a anècdota perquè el setembre del 2019 l'escola, l'Institut, ara és Institut d'Escola de Sant Pere, va organitzar una manifestació des de l'escola fins a l'Ajuntament amb motiu de la vaga pel clima per exigir, per reclamar el compromís de les administracions públiques, començant per la local i escalant més amunt, amb la lluita contra el canvi climàtic. I aquest és també un dels nostres principals punts de partida i arguments per llançar el pla de transició energètica. Bé, tirem endavant. Per posar en context més general, no només del municipi, del que és la transició energètica, doncs tenim que aproximadament 1/3 dels consums finals d'energia són de fonts, és a dir, consums tèrmics, per tant, aquí entraríem en el tema d'avui. Una miqueta menys, prop del 27%, típicament, són consums d'energia elèctrica i la mobilitat s'endú vora del 40% dels consums d'energia. I al mateix temps, en aquest cas, com també el de l'energia tèrmica, actualment estan consumint, diguem-ne, recursos no renovables i recursos emissors de grans quantitats de gasos d'efecte hivernacle, principalment CO2. En el cas de l'electricitat, també en bona part, però és allà on tenim més penetració d'energies renovables. Seguim? Llavors, si hem de fer aquesta transició energètica, hem de fer moltes accions i pensem que des del món local, ja que consumim en el món local i tenim els recursos renovables en el territori, doncs l'Ajuntament ha de mobilitzar també els veïns per fer aquesta transició energètica des del territori. Què podem fer pels consums elèctrics? Doncs generació renovable, acumulació via bateries o hidrogen, i això potser ho haurem de fer sobretot més endavant quan això hagi acabat de madurar a nivell de tecnologia i costos, i també de gestió activa de la demanda, d'estalvi d'energia i d'optimitzar la manera en què consumim. A la mobilitat, doncs vehicles elèctrics, però no només. També hem de promocionar noves formes de mobilitat que ens redueixin aquí els consums i que ens derivin a utilitzar més els transports públics alternatius, els transports compartits, etc. I ens queda la fracció tèrmica, aquest terç important. Si passem, com la tenim avui? Com tenim avui aquest consum tèrmic? Que és bàsicament calefacció, clima, aigua calenta de consum i tot el món de la indústria, de baixa i alta temperatura. Doncs avui, bàsicament, tenim sistemes individuals, bàsicament tenim gasoil, gas o gasos liquats i en una petita proporció tenim també aerotèrmia que s'alimenta, com sabem, amb electricitat. Si volem fer aquesta transició d'una manera més ràpida, accelerar-la, no podem esperar que aquests propietaris de sistemes individuals prenguin decisions individuals de canvis a altres sistemes de consum. No podem esperar que cadascú de nosaltres, i només per la via, diguem-ne, de la conscienciació, canviem calderes de gasoil per calderes de biomassa o aerotèrmies. Per tant, si volem actuar una mica de forma organitzada des de les administracions també empenyent o via aquestes comunitats energètiques de les que ja s'ha parlat abans, hem d'impulsar, per una banda, sempre que sigui possible, sistemes comunitaris i aquí aterrem ràpidament en les xarxes de calor o, en algun cas, xarxes de calor i fred. I, per tant, ens hem de basar en això, però també, quan això no sigui possible, en promocionar, diguem-ne, accions col·lectives a través de comunitats energètiques per canviar aquests sistemes individuals basats en fonts no renovables. I aquí, també, de cara a alimentar sistemes individuals o sistemes col·lectius, tenim la biomassa, tenim l'electricitat, per exemple, amb l'ús de la geotèrmia, però també podem tenir, per què no, el biogàs, que ja s'ha esmentat abans, i en el futur també hidrogen, que pot ser generat, per exemple, per fotovoltaica o altres fonts, diguem-ne, renovables elèctriques. Passem. I ara que aquest és una mica el context,
Doncs anem aterrant al cas de Sant Pere de Torelló, que per raons que després comentarem, tenim una xarxa que es va començar a instal·lar a finals dels anys 80 del segle passat. Quines són les seves xifres? Doncs 18 quilòmetres aproximadament de xarxa de calor, uns 660 abonats que corresponen a 3/4 parts del municipi. Val a dir que el municipi, la major part, està en un sol nucli i després sí que tenim un nombre significatiu de masies i un petit nucli, l'agregat de la Bola. Val a dir que d'aquests 660 abonats, aproximadament el 5% són industrials del polígon i, per tant, aquest és un consum interessant, potser pel que ha dit abans en Ferran, que ens dona una mica més d'estabilitat, diguem, al consum al llarg de l'any. Des del 2019 tenim una caldera de 4,5 megawatts que funciona bàsicament amb estella forestal, bàsicament perquè encara estem acceptant alguns palets de fusta seca, que l'únic que tenen en tot cas és algun clau que separem, però en qualsevol cas biomassa seca sense brutícia, per dir-ho així. I la veritat és que estem tendint ràpidament a l'ús exclusiu de biomassa forestal. Aquestes 5.500 tones l'any actualment. Estem, diguem-ne, facturant, és a dir, energia en comptadors per uns 12.000 megawatts hora a l'any i estem aplicant una tarifa d'uns 5,3 cèntims d'euro per quilowatt hora, o, si voleu, 53 euros per megawatt hora. La planta, tal com la tenim avui, és de propietat i de gestió municipal. Per tant, estem oferint un servei municipal de calefacció i aigua calenta de baixa temperatura. Passem. Ara anem a repassar una mica diferents aspectes d'aquesta xarxa i d'aquesta central tèrmica. La història, com us deia, el projecte arrenca amb les primeres instal·lacions molt petites al mig del poble l'any 86 i es van concebre per aprofitar els residus de les torneries locals, que era una indústria relativament important a la vall del Gès, és a dir, Sant Pere, Torelló i Sant Vicenç. Després es va fer un projecte amb l'ICAEN i l'elèctrica de la zona, que és Estabanell i Païssa. Val a dir que aquest és el projecte més antic que tenim, almenys que pervisqui a Catalunya. Van passar moltes coses des d'aquells primers projectes. La qüestió és que es va anar creixent, no sempre de la millor forma possible, es van arribar a generar molts deutes, molts dèficits a l'Ajuntament. L'equip de govern que va entrar més o menys en el nou segle va intentar una sèrie de concessions privades per fer viable la instal·lació sense que fos una càrrega per l'Ajuntament. Van entrar diferents empreses. Les empreses van intentar un tipus de projectes que probablement no eren els més adequats i després de moltes vicissituds, des del 2015 el projecte va retornar a gestió municipal i molt enfocat a això, al servei municipal de calefacció. I des de llavors, també gràcies al Pla de Barris, s'ha pogut renovar part de la xarxa i la central. S'ha incorporat aquesta caldera de biomassa que funciona des del 2019 i en aquests moments tenim un sistema que funciona, que és molt millorable, com veurem ara d'aquí un moment, però que està donant un servei bo, diguem-ne, a la població. Per resumir una mica d'aquesta història passada, que de vegades hi ha hagut un cert conflicte entre, diguem-ne, quin tipus de residu, de combustible s'utilitzava. I durant molt temps es va plantejar aquesta central com una central que consumís un mix de residus, on no només fossin residus de fusta o forestals, i això va portar a molts problemes. Per tant, hem acabat a la biomassa forestal, que pensem que és la solució més adequada i més pensant en una transició energètica. I un altre conflicte, diguem-ne, que hi ha hagut històric és a l'hora de buscar, sobretot per part d'empreses privades, l'optimització econòmica, es va plantejar reiteradament projectes de cogeneració on, d'alguna manera, el servei municipal de calefacció quedava una mica relegat i, per tant, no era el focus principal de cara a buscar l'optimització del projecte.
i això va fer que en alguns casos els projectes també no funcionessin des del punt de vista tècnic ni tampoc econòmic. Bé, i per altra banda, curiosament, com que al principi es va plantejar com un aprofitament de residus, no es van ni instal·lar comptadors en els veïns, de forma que hi havia un ús desmesurat de calefacció i que era també irracional. Per tant, des del 2002 es van instal·lar comptadors individuals d'energia tèrmica a cada instal·lació. Bé, si passem, entrarem ja en alguns altres aspectes. Tenim aquesta nova caldera del 2019 plenament funcionant. Aquí val a dir que potser hem estat un any de posada a punt una mica de tot el sistema. Tenim, com s'ha dit abans, unes corbes de càrrega o de consum molt contrastades entre l'hivern i l'estiu, però a l'estiu sí que tenim un romanent d'utilització que és l'aigua calenta domèstica i l'ús industrial. Tenim aquesta caldera, com he dit abans, de 4,5 megawatts, però hem conservat la caldera vella, convenientment reparada i de tant en tant apedaçada, com a element de reforç en els pics de consum de l'hivern i en casos puntuals, per exemple, quan tenim un manteniment programat que sol ser 2 cops a l'any durant 3 o 4 dies de la caldera nova. I des de ja la planta antiga tenim 2 calderes de gasoil que durant la posada en marxa de la caldera nova encara van funcionant, però que aquest últim any pràcticament no han entrat en funcionament. I en quant a la xarxa de calor, pel que deia abans, en algunes èpoques, com tal d'ampliar la xarxa i donar sortida a la tèrmica que ja teníem, es va ampliar la xarxa en unes condicions que no eren gens adequades, sense aïllaments, amb materials que no eren adequats. Avui en dia tenim materials molt millors i, per tant, vam haver d'entrar en un procés de substitució de la xarxa original que ha trigat bastants anys i que encara hem de completar una mica a ritme d'ajuts públics. Però, per altra banda, en aquests moments també estem en un procés d'ampliar la xarxa per arribar a la major part de les zones del poble on aquesta no arribava. I, per altra banda, hem iniciat també un procés de digitalització dels comptadors que és un element també important per optimitzar la gestió tècnica, la gestió administrativa, però també la comunicació amb cadascun dels usuaris que podran tenir informació dels seus consums, dels seus ritmes d'utilització, etc. I finalment tenim, em sembla que no es veu a la... o sí, no sé si es veu, a mi no em surt l'última línia de la transparència, però... Sí, subministrament d'Estella. Correcte, sí, subministrament d'Estella de quilòmetre zero, que aquest és un tema important. Perdona, Arment, em sents? Hauríem d'anar una mica a la idea perquè hem deixat uns quants minuts, però perquè vagis amb... Quan parlen els altres pensen que s'allarguen i quan parles tu sí, s'ha estat supercurt. Disculpeu, anem endavant. Aquest és l'esquema de la central, però no hi entraré, ja ho hem dit una mica abans, tenim 4 xarxes de circuits de consum, però bé. I en quant a rendiments, pels problemes històrics que us he dit, tenim un rendiment que ja ha millorat una mica, però encara és molt baix, del 55%, per tant estem perdent el 45% de l'energia a la xarxa i esperem que a l'haver acabat el procés de renovació estarem de l'ordre del 70%. Pensem que amb una xarxa nova hauríem d'estar com a mínim del 75 al 80%. Això, lògicament, milloraria. Per tant, això vol dir que quan haguem reduït les pèrdues i optimitzat la xarxa un cop ja renovada, amb aquestes pèrdues estalviades podrem abastir la totalitat dels nous consums de l'ampliació de la xarxa. Si passem, a nivell econòmic tenim actualment un balanç equilibrat entre ingressos i despeses, però no tenim marge per amortitzar inversions. En canvi, amb aquesta doble combinació de millora de la xarxa i d'ampliacions, sense ampliar les despeses, tindrem un marge per amortitzar aquestes noves inversions, almenys amb una part, comptant que tenim una part de subvenció.
I, per altra banda, ressenyar que tenim uns 30.000 euros d'ingressos anuals derivats del mercat dels drets d'emissió, que això ens ho gestiona l'associació Líder. Teníem l'Elisabet per aquí fa una estona. Bé, passem. A nivell mediambiental estem estalviant unes 3.000 tones de CO2 a l'any, que equivalen al 20% de les emissions globals de tots els consums d'energia que tindríem en el municipi si no tinguéssim aquesta xarxa. Per tant, tindríem més o menys un 20% més d'emissions de les que tenim actualment. I a nivell contaminant, gràcies al tema de filtratge que ja s'ha comentat abans, tenim unes emissions molt baixes que estan molt per sota fins i tot dels màxims permesos per la regulació. Seguim. A nivell d'acceptació social, doncs bé, el fet de tenir un servei públic municipal ens exigeix a intentar anar millorant i donant un servei de qualitat i, evidentment, també tenir una exigència pel sentit econòmic i perquè això no sigui un descalabre, diguem-ne, econòmic per l'Ajuntament, sinó més aviat tot el contrari. Tenim, potser per la tradició, pel costum, una bona acceptació de la xarxa a Sant Pere, d'aquests 660 abonats, i això vol dir que molts dels que no en tenen ens demanen quan els arribarà la xarxa a casa seva. Tenim un preu ajustat, que és molt competitiu amb el gasoil i que també és bastant competitiu amb el gas natural, que ja sabem que és més econòmic que el gasoil. Segurament la gent s'ha acostumat de vegades una mica a tenir paciència amb les obres, en el carrer, però, per altra banda, tenim algun intangible que vull ressaltar, perquè potser és una anècdota, però no tant, que hem de posar en valor, que és que els habitatges on hi hagi xarxa de calor, si demanen un certificat energètic que és imprescindible per llogar o per vendre l'habitatge, tindran una certificació normalment més alta que en un altre municipi on no hi ha xarxa de calor. I, per tant, això vol dir directament augmentar, en certa forma, la valoració d'aquests habitatges. Seguim. I bé, aquest podem passar, no s'ha colat aquí. Conclusions. Abans ja s'han dit alguns criteris tècnico-econòmics. Hem de veure de no tenir poblacions agrupades, terrenys aptes, sobretot el subsol de cara a fer aquestes conduccions, l'acceptació social, disponibilitat de la biomassa i, evidentment, actualitzar al màxim els dissenys i construccions tant de la central tèrmica com de les xarxes de calor. I el model de gestió, abans se n'ha parlat, en podríem parlar, però aquí només dic, en aquest cas, que tenim un equip municipal, l'equip és important i el compromís de la gent i el coneixement també. I ja per acabar, només convidar-vos a visitar, si voleu més informació, en el nostre web santpereentransició.cat, on tenim bastantes més explicacions una mica ampliades sobre tots aquests aspectes que he comentat, intentant que fos ràpid, que no ho ha estat. I gràcies. I, si hi ha alguna pregunta, algun comentari, podem seguir parlant. Moltes gràcies, Arment. La veritat és que tenim uns temps molt escurçats i sí que és veritat que hi ha molta informació a donar i realment podríem estar només per un ponent, podríem estar a les 2 hores explicant-ho bé i tot. Per tant, agraeixo realment tota aquesta quantitat d'informació que ens esteu aportant i ens esteu oferint i compartint. Però, de totes maneres, tenim un temps també això limitat perquè, a part, hi ha una tècnica de la Diputació que ha de marxar d'hora, llavors és per no allargar molt tampoc el tema ni tampoc que pugui ser cansat, aquest tipus de jornades. Per altra banda, ara passarem ja al tema de les diputacions. Ens parlarà la Gemma Sant Vicenç, tècnica de la Diputació de Lleida i especialitzada en l'àmbit prioritari número 5 d'energia sostenible del projecte de transformació econòmica. I bé, així després podrem començar amb el tema de les consultes. Un moment, Gemma, que això, que hi havia una consulta per aquí cap al senyor Antoni Reig, que si la pogués contestar respecte si hi havia algun acord entre els veïns de l'Ajuntament pel que fa a la xarxa de calor. Sí, més que un acord hem fet una ordenança, però no hem acabat el tema, ho hem d'acabar de publicar i no... Però sí, hi ha una ordenança municipal ja bastant
bastant elaborada i té una mica regulat totes les casuístiques. O sigui, aquesta ordenança preveu també, si algun dia, suposo com aquí a Torelló, és l'Ajuntament el que hagi de facturar als veïns, no? Però permet que els veïns s'autogestionen, com és el cas de Vilaplana, però també permet que l'Ajuntament pugui facturar com si fos una empresa energètica. Vale, moltes gràcies, senyor Antoni. I disculpa, Gemma, tornem a tu, com a tècnica de Diputació de Lleida, que ens parli sobre aquest projecte que teniu, aquest projecte tractor per accelerar aquesta transformació. Endavant, Gemma, tot per tu. Hola, bones. Soc l'última, espero no anar una miqueta ràpid perquè és l'hora ja. Si em pots passar la presentació, Sònia? Us faré una mica 5 cèntims, que és el que estem fent ara mateix des de Diputació. Si vols passar, Sònia. Us fico una mica amb antecedents. Tot va començar a finals del 2019, quan es va impulsar un projecte estratègic per a la transformació econòmica de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. I tot era com a resposta al repte que teníem llavors, que és el que el continuem tenint, però se'ns afegeix un altre. Llavors, el repte demogràfic del territori. Des del gener del 2020 s'han fet diferents reunions amb diferents ens per buscar una complicitat i un compromís, que aquest projecte de transformació econòmica sigui de tots. Llavors, s'han teixit diferents aliances estratègiques amb les principals institucions del territori i tot per a poder consensuar aquesta visió de futur compartida i uns àmbits prioritaris a desenvolupar que posteriorment us comentaré i que formen part d'aquest projecte estratègic per a la transformació econòmica. De tots els àmbits, un dels àmbits a treballar i el que hi estem focalitzant ara mateix molts esforços és el model energètic sostenible, just i descentralitzat. Clar, tot això ho volem fer per a poder accelerar tota l'oportunitat que en breu tindrem per al suport del Next Generation, on s'ha construït diferents projectes tractors, 8 en concret, però que avui ens centrarem a parlar del projecte tractor de l'energia i el món local, i on preveu també el suport del desenvolupament de les comunitats locals d'energia. Per això ara us explicaré el què. Si pots passar, Sònia. Sí. Llavors, quins són els consensos que hem assolit amb aquesta visió de futur compartida que us he comentat i amb les principals institucions del territori? Llavors, amb aquesta visió de futur compartida, què volem? Volem que la demarcació de Lleida esdevingui un territori que posa en valor de forma compartida les xarxes de col·laboració, la geolocalització estratègica dels recursos, un model competitiu i sostenible d'economia verda, tot que reforci sectors estratègics, afavoreixi l'aparició de sectors emergents, nous models de negoci, i això en concret es divideix en 7 àmbits prioritaris. L'àmbit prioritari de bioeconomia, l'àmbit prioritari de cadenes de valor agroalimentari, el de bioeconomia forestal, digitalització, el d'energia i el de turisme sostenible i la resiliència climàtica. Tot ells amb 2 prioritats transversals, que serien la transformació intel·ligent i la transformació justa. I ara, si ens centrem en el que seria l'àmbit prioritari 5, que és l'energia sostenible, si pots passar, Sònia. Clar, què ens centrem aquí? Aquí no només ens ho mirem des d'un factor de medi ambient, perquè ja us dic que també ho estem fent des d'aquest projecte de transformació econòmica del Patronat de Promoció Econòmica. És a dir, nosaltres volem anar més enllà, volem veure-ho com un factor purament mediambiental, sinó que també, però comptar-ho com un factor de competitivitat a nivell d'exportació. Tal com exportem fruita, també es pot exportar l'energia, sinó que llavors volem veure aquest factor de competitivitat territorial que el tenim i que, si més no, el nostre objectiu és explotar-ho d'aquesta manera.
Llavors, si pots passar, Sònia, tal com comentàvem, hi havia aquests 8 projectes tractor que, juntament amb aquestes principals institucions del territori, ho vam consensuar així. Llavors, el projecte 6, que seria el d'energia i món local, està perfectament alineat amb el componente 2 del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència i està tal qual amb els objectius que es demanen amb aquest Pla de Recuperació del volum del componente 2. Llavors, quina és la descripció d'aquest projecte? Seria aquest impuls d'inversions de millora d'eficiència energètica d'edificis, d'equipaments, d'infraestructures públiques, de generació i consum d'energies renovables, tot mitjançant les fórmules d'autoconsum, consum compartit, comunitats locals d'energia i desplegament d'infraestructures de recàrrega i suport al vehicle elèctric. Llavors, ara mateix, què és el que tenim? Aquest projecte prioritza aquest rol exemplificador de les administracions locals en l'àmbit d'eficiència energètica, la generació local d'energia provinent de fonts renovables i tot això com un primer pas per poder construir un model energètic sostenible. Quines actuacions es faran i estan previstes en aquest projecte? Doncs l'impuls de la certificació energètica d'edificis és un dels aspectes molt importants que s'ha de tenir en compte perquè, si recordeu, en les darreres convocatòries del programa operatiu FEDER 14-20, la certificació energètica era un dels documents imprescindibles per poder optar amb aquests ajuts. Llavors, això seria un dels temes que hi estem tractant. Després seria també el foment d'actuacions agregades que assoleixin el nivell existent de reducció de demanda energètica i l'aportació d'energia renovable per a usos tèrmics i elèctrics i l'impuls de projectes pilot de comunitats locals d'energia i que puguin desenvolupar i validar els models de negoci associats a la generació. Llavors, què és el que tenim aquí? Es pretén mobilitzar un volum d'inversió a nivell de demarcació d'uns 64 milions d'euros que cal dir que depèn en gran part de la capacitat dels municipis per identificar i prioritzar aquestes inversions i que compleixin amb els requisits de la convocatòria. Llavors, amb tot aquest import, què volem fer? Doncs que tots els municipis s'impulsin inversions en generació i consum d'energies renovables, mitjançant fórmules d'autoconsum, de consum compartit, afavorir el desenvolupament de comunitats locals, com hem comentat abans, en què seria l'objectiu d'aquest projecte. Llavors, què s'han fet ara mateix? S'han habilitat recursos tècnics i econòmics per accelerar la identificació d'inversions en reducció de consums energètics i en la generació fotovoltaica en edificis i equipaments públics. Farà 2 setmanes o així, el president de la Diputació es va anar reunint amb diferents presidents de consells comarcals, amb alcaldes, precisament per explicar una mica en què consistiria tots aquests recursos tècnics i econòmics que en breu esdevindran i que ara mateix estan en fase de redacció les bases per a poder obtenir aquests fons. Sí, si pots passar, Sònia. I res més. Llavors seria això, precisament estem treballant fort en preparar totes aquestes bases i precisament en engegar tot aquest projecte Tractor 6 d'energia i món local. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gemma, a tu. Fins ara, a partir d'aquí, ja donaríem una mica una sessió mig tancada. Primer de tot, abans que se m'oblidi, donar moltes gràcies a la Sònia Llanes, l'ambientòloga i tècnica del projecte Enfoc, que molts de vosaltres ja coneixeu, d'energia foris i canvi climàtic, i que té per àmbit d'actuació les comarques de la Catalunya Central i l'Alt Urgell i Cerdanya, i que gràcies a la plataforma Zoom de la Catalunya Rural, l'Associació de Desenvolupament Rural per la Catalunya Central, doncs hem pogut tenir aquesta jornada. Per altra banda, donar-vos gràcies també a tothom, però no vull que marxeu encara, perquè volia que comentés a un moment l'Anna Camp, que és la tècnica i coordinadora del Pacte d'Alcaldes del Departament de Medi Ambient i Diputació de Girona. Volia que fes un petit comentari abans de tancar tota la sessió, encara que fos no només dels municipis de Girona, sinó una cosa a comentar per tothom, tant de municipis de Girona com de Lleida, i li dono pas a ella que us ho explicarà molt millor. Anna, si vols comentar-ho.
Sí, bon dia a tots. Superinteressants totes les presentacions. Molt contenta d'haver sentit l'Hermen altre cop i l'alcalde de la Baronia de Rialb, que de fet es varen contactar abans del Covid per venir a veure la instal·lació de biomassa i tal, però després amb tema coronavirus estem tots tancats a casa i encara no ens podem moure gaire i encara menys anar a la província de Lleida, no? Des de Girona ho hem de justificar tot molt. Gràcies per totes les aportacions. Llavors, comentar-vos simplement que amb la Gemma estem permanentment en contacte de la Diputació de Lleida, que també ens estem coordinant amb els Consells Comarcals. Llavors, els projectes que estem impulsant des de la Diputació, el més recent, aquest de comunitats locals d'energia elèctrica, doncs hem desenvolupat un model d'ordenances, de models que es poden aprovar pels municipis, que tot i que no sigueu municipis de Girona, doncs que posem a la vostra disposició tota aquesta documentació que s'ha treballat amb experts jurídics, també hi han participat quilòmetre zero. Llavors, veig superinteressant la petita xarxa de calor que ha presentat l'Antoni, és el repte que tenim a comarques gironines, i a vegades una cosa tan senzilla com aquest contenidor d'un barco en un nucli rural per oferir un servei als veïns, que al final aquest és un dels objectius de l'administració pública. I com hem parlat molt de períodes de retorn, de la inversió, del payback i tot això, i al final quin és el període de retorn d'asfaltar una carretera, infinit. Llavors, potser no ens hem de focalitzar tant en temes econòmics, sinó simplement és iniciativa política, lideratge, i que al final el que volem és que surtin idees dels municipis i la Diputació de Girona, com la resta de diputacions, que estan a la vostra disposició per madurar projectes, que el tema del finançament no és un problema. Estem en un moment on hi haurà unes convocatòries en projectes molt grans, però que el problema que detectem bàsicament al territori és aquest lideratge polític i anar a buscar projectes que siguin realment tractors de la transició energètica a la petita escala, que des de la Diputació impulsem molts projectes estratègics, moltes estratègies, molts plans que s'aproven per ple, etcètera, però que es necessiten és municipis valents, alcaldes i alcaldesses empoderades i que nosaltres posem a disposició totes les eines, tant pels municipis de Girona com per també tots els municipis de la resta de Catalunya, que al final ens movem amb aquest marc jurídic espanyol i català i que, per tant, el que fem aquí ho podem fer allà. I, no sé, faig així una mica de tancament. No sé si es podria preveure en el marc d'aquesta jornada, més on hi participeu municipis rurals, que tenim al final tots les mateixes casuístiques, que és pocs tècnics dels municipis i poca capacitat de finançament, i aquests són el coll d'ampolla de la majoria de projectes. No sé qui podria liderar, però sí que crec que seria interessant fer un grup de treball semblant al que tenim del Club del Pacte d'Alcaldes, que és a nivell de tot Catalunya, però focalitzat en aquests municipis del Pirineu, perquè al final tots són molt semblants, i el que fa Rialb es pot replicar, el que fa Sant Pere de Torelló també es pot replicar en municipis que tinguin les mateixes característiques. Simplement això, posar a disposició tant a mi com a la Remei perquè tot el que hem anat fent i tot el nostre aprenentatge pugui servir-vos i que ens podeu trucar en qualsevol moment. L'Eli té el nostre contacte i que us podem fer arribar tots aquests models que han explicat tant quilòmetre zero com la Remei. Sí, gràcies, Anna. Sí, respecte a això del grup de treball, si voleu, i és una cosa que també havíem parlat amb l'Anna, si de cas, quan us enviem tant les presentacions com si poguéssim tenir, quan tinguem el vídeo a disposició, també us l'enviaríem, perquè poguéssiu tenir també tota aquesta informació, doncs fer una valoració també a veure qui voldria formar part d'aquest grup de treball, no? Anna, entenc que d'alguna manera és una compartició i una participació entre tots, no? I els que puguin faltar, també perquè hi ha ajuntaments que m'han dit que no podien assistir, que per tant sí que els interessava tenir les ponències. En tot cas, us ho farem arribar a través del mail i llavors a partir d'aquí ja us aniríem convocant per possibles treballs que puguin anar sortint des d'aquesta perspectiva de transició energètica. Sí, Anna? Sí, bàsicament... És que ella s'explica molt millor. No, la idea una mica del grup de treball és que el grup de treball dels Pirineus, és que diferents administracions que estem empenyent projectes de transició energètica tinguem un espai de trobada, perquè, per exemple, nosaltres des de Girona hem
hem liderat i estem implantant el model que ha explicat en Xavi Massa, però també ens interessa molt explorar la via de comunitats energètiques en cooperatives o en concòrdies. Llavors, és un filon molt gran i és com anar fent diferents. La comunitat energètica, com que no tenim marc jurídic, tampoc n'hi ha un model. Vull dir que podem anar inventant noves fórmules i que tenim municipis com Vallfogona que no tenen equipaments municipals, amb un nucli concentrat, però que tenen zones on tenen molts masos que poden compartir energia amb sistema de bateries i altres. Llavors, no ens quedem sempre amb el mateix model, sinó que anem treballant amb diferents models. Per això, com que al final les característiques de petites centrals hidroelèctriques, de cooperatives que ja existeixen a nivell municipal, són similars en les diferents zones dels municipis rurals del Pirineu, tot parlant amb l'Elisabet, vam dir, ostres, seria molt xulo crear aquest grup de treball entre diferents administracions, però que no són polítiques, vull dir que és com una idea que va sortir, però que no sigui un grup de treball de bla, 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 sinó que sigui un grup de treball on poder treballar i anar madurant projectes executiu i d'intercanvi, i també de dir, doncs, ara tothom parla dels Next Generation, doncs, des de Girona, què ens estem plantejant de comunitats energètiques dels Next Generation? Què s'està pensant des de la Diputació de Lleida? Perquè al final els fons són els que són i la informació ha de fluir i no podem tampoc estar competint tots pels mateixos fons, sinó que ens hem de coordinar i si té un sentit plantejar un projecte a nivell de tot el Pirineu de petites xarxes de calor de biomassa com la Baronia de Rialb, que nosaltres fins ara no ens plantejàvem, però que pot ser una opció i pot ser una opció per tot el Pirineu, doncs anem a plantejar un projecte potent a nivell de Pirineus. Vull dir que seria una mica la idea de fer aquest petit grup de treball. Jo, si voleu, ara, aprofitant que esteu tots aquí, es podia començar a fer de manera informal i llavors ja ho elevem als polítics de veure qui té més capacitat tècnica de liderar-ho. Tenim un grup de treball molt semblant amb totes les diputacions i CAE, del Club del Pacte d'Alcaldes, però és un grup de treball que està liderant la Diputació de Barcelona precisament perquè és la que té més recursos econòmics. Energia som jo, la Remei i l'Àlex, que no hi és, vull dir que ja els teniu quasi tots aquí de la Diputació de Girona. Llavors, és veure una mica quina entitat ho lidera, si ho pot liderar l'Arca, una mica ho hem de parlar, però sí que fer un primer sondeig de dir, ostres, qui estaria interessat en participar-ho, si ho veieu bé, i això com a disposició per anar creixent també, perquè tots som tècnics que treballem en entitats petites i a vegades també ens sentim una mica sols. Llavors, col·laborar i compartir temes, ho veiem com interessant així parlant amb l'Elisabet. Anna, jo i penso que aquesta opció que planteja és molt interessant i que avui, aprofitant també, ja que s'ha esmentat Arca i els grups d'acció local, crec que ja que estem aquí, avui, si no m'equivoco, el Toni com a tècnic sobretot a la part més de Lleida, l'Elisabet, que ens representa més la part de Girona, l'Elisabet Clota. Parlo del projecte Enfoc i jo mateixa penso que pot ser una bona fórmula, penso, a partir d'ara, i de fet ja era una de les idees recollir l'interès que pugui sortir potser de municipis que fins ara no teníem gaire detectats. És a dir, sí que és cert que Girona, també perquè Diputació ja fa més temps que hi treballa i en tenim una mica més detectat, Barcelona, per suposat, però ara anem una mica a descobrir, penso, la part de Lleida i entenc que hem de col·laborar d'alguna manera i aquí donar-los la mà i estirar-los en tot el que puguem. Per tant, jo crec que una de les tasques que ens hem apuntat a nivell de tècnics de projecte Enfoc és de recollir aquestes necessitats que hi pugui haver i a partir d'aquí podem intentar crear una mica aquesta xarxa que comentaves. Jo crec que una de les... Ai, perdona, una de les necessitats... Parla, Anna. Sí, una de les necessitats que hi ha a curt termini és el repte d'aquests macroparcs que tenim en el territori, de com s'ordinen en el territori d'una manera coherent i quin és el rol dels ciutadans en tota aquesta transició energètica. Llavors, per mi hi ha dos filons. Un és el de l'ordenació del territori, que ara que tenim nou govern a veure què fan, i l'altre el tema de les comunitats energètiques, que és un filon que nosaltres veiem a Girona que funciona molt bé, que és molt fàcil d'entendre, però que hem d'explorar noves vies com cooperatives, com també veure el model que tenen a Sant Pere de Torelló, si es pot exportar, si no, perquè s'han de donar d'alta d'impost d'activitat econòmica. A municipis petits això se'ls hi pot fer molt feixuc. Veure també l'Antoni com ho acaben estructurant i si el model es pot replicar a municipis petits.
Vull dir que hi ha molt camp per recórrer, que nosaltres és cert que des de Girona estem fent coses, però que hauríem de ser més per anar sumant. Sí, jo el que volia comentar respecte a les dues aportacions vostres és que, de fet, poder cap més comarca o poques comarques els hi passa, que estan dividides per dues demarcacions i és una de les queixes que jo tinc de que, clar, o tenim una cosa d'uns o tenim la cosa dels altres. Llavors és com crear una xarxa perquè puguem estar incorporats a totes i agafar la banda de Girona i la banda de Lleida sense aquestes limitacions administratives, sinó més aviat entre la unió d'aquests escenaris socioeconòmics i paisatgístics semblants i, per tant, que puguem lligar-ho amb tot el que sigui aquest vol i sol de l'energètic. Per altra banda, a mi compteu-hi ja per crear aquesta xarxa, aquest grup de treball i, a més, també tenir en consideració els processos participatius, sobretot del jovent, que hem de liderar més endavant totes aquestes noves generacions que ens arriben i que és en ells els que repercutirà també tot això. Processos participatius de la ciutadania, de les empreses, de tot aquest conjunt, tot aquest enxarxament que hi ha també d'agroalimentari que tenim, tots aquests sectors, doncs és molt important tenir-los present dins d'aquest grup de treball. Voleu dir alguna cosa més? Alguna que no siguem nosaltres, Remei, o algú altre d'algun ajuntament? No, jo anava a dir que ara tindreu la responsable de la lluita contra el canvi climàtic molt propera, no? Bueno, propera no sé, perquè ha marxat, però bueno, sí. Sí, bueno, és la diputada l'Anna Bernades que teníem, llavors ocuparà aquest càrrec i té el repte, a les xerrades deia, que calia ordenar el territori des de la Generalitat, doncs ara té l'oportunitat de fer-ho, no? Sí que a Girona tenim molts moviments socials en contra de les grans instal·lacions i els grans parcs i ara a poc també hi ha moviment social en la creació d'aquestes comunitats. Hem fet la de Cornellà de Terri, que va sortir ahir, no sé si ho vau veure al Telenotícies Comarca, que són 17 veïns que es connecten. Rupià avui m'ha enviat un missatge a l'alcalde que ja hi ha 16 famílies interessades però que el termini no s'acaba fins abans de Sant Joan, vull dir que a poc jo crec que és un moviment que anirà creixent també i que seran els propis ciutadans, si aconseguim explicar bé el model a tothom a través de mitjans i tal, que seran els propis ciutadans que empenyaran els equips de govern a fer aquest tipus de projectes. Però per mi són com dos, el tema de comunitats elèctriques, el tema d'ordenar el territori en sòl no urbanitzable és un repte i l'altre és empoderar la ciutadania perquè hi participin, no? Sí, completament. Escolteu, si voleu, mira, Armin, una cosa, hi ha una pregunta de la Remei, si poguessis contestar, te la dic, te la canto. Sí, per contestar-la a tots o... Sí, a tots. Sí, o ara mateix, si vols. Vull dir, ara, no sé, normalment estic acostumada a tancar sessions, però qui es vulgui quedar, que es vagi quedant, qui hagi de marxar, doncs agrair la seva assistència i el seu interès i que en breu tindreu respostes a tot això que hem anat comentant, tant de les presentacions i els contactes com aquest grup de treball, poder participar en aquest grup de treball. Per altra banda, si tu, Anna, necessites parlar, dir alguna cosa amb els de municipis de Girona pel tema del pla de serveis, no sé si volies fer algun comentari respecte a això. Sí, bueno, que l'assessorament que fem en els municipis, o sigui, que des de la Diputació fem assessorament gratuït als municipis que ens ho demanin a través del pla de serveis per l'impuls de comunitats locals d'energia, tant elèctriques, que seria el model que ha explicat en Xavier Massa de quilòmetre zero, com tèrmiques, que ha explicat la Remei i en Ferran. Per tant, és un assessorament gratuït, paguem a través d'un contracte extern la redacció de la memòria, es preveuen convocatòries de subvencions tant aquest any com l'any que ve. Per tant, si teniu ganes de fer-ho, doncs simplement és omplir el formulari, és el mateix formulari que vau omplir quan vau demanar el PAES i el termini està sempre obert, però sí que és cert que ara hi ha dues convocatòries, una abans d'acabar l'any, una altra l'any que ve i que també estem fent un encàrrec extern per agrupar totes les inversions de cara a presentar a la futura convocatòria, que ningú sap quan sortirà, però dels fons Next Generation. Vull dir que si teniu ganes de fer aquest projecte, ara, tot i que el termini està sempre obert, ara és un bon moment perquè es preveu que hi hagin diferents línies de finançament.
Vale, moltes gràcies. Disculpeu perquè com tenia més o menys ordenat, però se m'ha anat desordenant mentre anàvem xerrant. A veure, Hermin, perdona, que et canto la pregunta. Sí. A nivell de certificació energètica d'edificis, està connectat a xarxa de biomassa? La xarxa de biomassa equival a tenir caldera de biomassa i, per tant, gairebé assegura la classe A? Jo crec que sí. No sóc expert en això, però sí que és cert que respecte, diguem-ne, si comparem els veïns que tenen el seu sistema amb gasoil o... Bueno, si tenen biomassa, és a dir, llenya, diguem-ne, hosti, això no t'ho sé respondre. No t'ho sé respondre. Segurament sí, perquè és una font renovable i, per tant, seria equivalent. Ara, en el nucli, diguem-ne, normalment la situació més habitual és que qui no està a la xarxa té gasoil o té gas liquat en algun barri nostre, tenim allà, o butà, diguem-ne. Vale, moltes gràcies. Bueno, sapigueu que teniu ara un moment d'obertura abans de tancar tot. Si voleu anar comentant, acabem de parlar d'això com vulgueu. Ho deixo obert a tots vosaltres per no fer-ho tan institucional i més relaxat. Si algú vol fer algun comentari, doncs...